Després del rècord mundial d'assistència en un partit de futbol femení el passat 30 de març, el Camp Nou tornarà a rebre les jugadores blaugranes per les semifinals de la Champions el dia 22 d'abril. Les blaugranes ja s'han enfrontat al Wolfsburg abans. Chernogorchevich i Aitana Bonmatí han explicat les prioritats tècniques de l'equip davant les alemanes. Bueno, lo primero, ten cuidado con el balón, acabar los ataques y estar como todos los segundos y minutos en el partido. Si cortar los ataques de ellos, si hay que hacer una falta, hay que hacer una falta rápido. Eso creo que es muy importante de todas las jugadoras. Doncs bé, simplement al final som un equip que també ja tenim per ADN el pressionar quan perdem pilota, no? I crec que serà encara més primordial en aquest partit perquè no podem deixar-les que ens facin aquesta contra perquè aleshores estarem mortes, no? És primordial parar aquests contraatacs i sobretot quan tinguem pilota doncs les custòdies defensives, no? Estar atentes a això també. El Barça, que arriba en bona forma, tot i tenir algunes lesions, buscarà millorar l'exhibició de l'últim cop. Els aficionats, que han exhaurit les entrades, s'encarregaran de portar l'ambient màgic.